Mutes, intempestiva, assaonada amb qüestions i pòsit d'altres. Estimes el to precís del company de trinxera que t'explica el món de 1200 maneres. La paraula és la revolta en aquest solc ple de flors on ens fem escalf de mots i pell comuna. Tras de mapes, estratègies espontànies i la protecció de l'abraçada que amara l'ànima de desitjos fèrtils. La direcció correcta del somriure t'indica el camí. No hi ha enlloc on tornar que no sigui amb les veus que admires. El verb crema viu a la llar. Del foc només en brota fum de poesia. Em crema la urgència de fer niu al pati blau, després d'anys d'evitar espais que m'eren aliens. Pintar-me els llavis i escurçar faldilles per fer més llargues les nits amb la roba sobrera. O acomiadar des del llit a mans d'un sol ús per sentir-me de nou confortablement sola. Em veig estranya dins d'aquesta pell si em miro des de fora, com una Wendy desubicada i sense nens perduts a qui el jersei li queda massa estret i s'entrebanca amb els talons. Enverinada amb el do de l'autonomia, camino insegura i em raciono l'aigua per si s'acaben les fonts.